L'aliment per al desig infinit és un llibre que planteja que la persona humana no és només un ser amb desitjos, sinó que és un ser tot ell amb un desig que no es pot saciar sinó per una realitat infinita. L'aliment per al desig infinit és la resposta que des del cristianisme ens dona aquest ser de la persona, aquesta recerca infinita que no té qui el saciï. Precisament el cristianisme ha establert una metàfora que és una metàfora alimentària. Davant d'aquesta set, davant d'aquesta gana infinita, se'ns dona un menjar. I aquest menjar ve plantejat en forma de text literari i també en forma de pa i de vi. Text i pa i vi són una mateixa unitat. Nosaltres ens saciem a base d'elaborar, digerir uns textos i també de menjar un pa i un vi que a la vegada necessiten ser entesos i interpretats. Aliment per al desig infinit és una resposta a tot un seguit de tòpics que funcionen sobre el nucli bàsic del cristianisme, que és l'Eucaristia. Tòpics de tota mena. I un cop arraconats aquests tòpics, intenta anar a explicar amb llenguatge secular, amb llenguatge molt simple, en què consisteix l'Eucaristia avui. És un llibre que jo us recomano, senzill, i jo crec que hi ha un esforç a darrere de reinterpretar amb llenguatge actual el que fa 2000 anys que és un aliment per generacions i generacions de cristians a tot arreu del món. Amb aquesta proposta només desitjar-vos una bona diada de Sant Jordi.